Aquí mateix, tota aquesta aigua sortint d'un forat. No tenim a veure. Ja porta l'espera, tu. No ho que baixa, De suplement. Saltàvem a l'altra banda. I ara no es pot ni saltar, Claro, porque es un enlace. Sí, ara no. I el pal a dintre el forat. Muy guapo, Mago forat. Aquestes sabates no en tinc, Les sabates aquestes no en tinc. I després... Bueno, i d'aquest. Sort del casco, Ai, tira aquí, Josep. No! Aquí fot uns conrocs de tangarraca i uns ancianos de Matadepera en silenci. Que corre l'aire, Que corre l'aire, tu. Bueno, molt bé. Estàs ara per sortir d'aquí, veuràs. Ara veuràs. Ara riurem un rato de cara avall. Falta l'any dels que aneu. Espera, Àngel, vine cap aquí.